no sé com explicar que el grafè de les mines del llapis és molt resistent. És un gran conductor. Deixa passar l'electricitat. Saps que en un futur el farem servir per fer pantalles de mòbils i plaques solars? Molt una mica més cap allà. Què fas? En 3 minuts comencem el directe i no tenim l'experiment? Tranquil·la. Nino, si separem les capes de grafit d'un llapis i ens quedem amb una sola capa d'àtoms de carboni hexagonals ordenats com un llençol, obtindrem el grafè. La capa de grafè mesura com un àtom. És 5 vegades més petita que un nanòmetre. Nano. Què? T'agrada? Però què has fet? Però si estàs igual. Que no t'agrada? Hola, nanos! Quin parell aquests dos. Si voleu fer l'experiment necessiteu paper blanc, llapis, portalàmpades i una làmpada, cablejat elèctric, una pila de 9 volts. Talla un tros de cable elèctric i connecta'l al portalàmpades. Talla un tros de cable i connecta'l a la pila. Pinta amb el llapis moltes capes de grafè. Connecta els cables a la zona pintada de grafè i... voilà! Què fas, borinot? Quasi m'electrocutes! Va, llocs, que comencem! Nino Nano, el nanomón, les coses no semblen el que són.